vincular a les arts visuals. Hay un místic determinado sobre él. Fa molt de temps que vaig decidir que el format, el suport que més em representava, que més em servia a mi per dur a terme els meus projectes, era la imatge, i llavors treballo especialment en vídeo i fotografia. Chico del siglo XXI, chico del siglo XXI, chico del siglo XXI, chico del siglo XXI. Videoarte no es una opción sexual. Jo, en general, trobo que hi ha massa document i massa realisme. Crec en les veritats, però penso explicar-les mitjançant l'artifici. Justament tinc ganes de reivindicar la fantasia. Ja no és per artifici, sinó tinc ganes de reivindicar les mitologies personals, fer-ho tot més evident per aquesta part i fer-ho encara més fantàstic. Ja no ni pop, ni kitsch, sinó fantàstic. Amb el temps sí que veus que hi ha unes estètiques, inclús hi ha unes referències que són més legítims que d'altres dins del món de l'art. Si efectuáramos un rápido recorrido por la trayectoria artística de Carlos Congós, nos daríamos cuenta de que aparecen una serie de señales que se repiten de manera insistente en casi todas sus obras. Visionar ahora alguna de sus imágenes en función de un orden establecido previamente nos permitirá ahondar en su universo personal y tal vez establecer un código que nos facilite la comprensión y el análisis de sus planteamientos. Uns que són fàcilment legitimables, que formen part o que refereixen a unes idees pretesament superiors o universals, o unes veritats transcendents, i d'altres treballs que fan referència a un món o a mons que es consideren més superflus, més anecdòtics, i que són els que es vinculen després als que tenen a veure amb això, amb el món de la indústria, com és la moda, com és el disseny i tal. Lo cultural no pasa por llevar una corbata o zapatos de tacón. Bueno, pasar sí pasa, aunque quizá no debiera basarse solo en eso. Aún así, la bisutería, las drogas u otros complementos no pueden ser jamás motivo de escarnio entre personas educadas e inteligentes. És un tema espinós i molt complicat, i de vegades t'endús enrabiades, perquè jo, evidentment, no veig les coses d'aquesta manera. Ni veig que segons quines coses es legitimitzin per si soles. ¿Acaso no conoces los efectos de esa droga somnífera, conocida como expresionismo abstracto? Jo penso que s'hauria de mirar una mica més enllà de les aparences o de les convencions. Se trata de algo con mucha más vida. No és exactament la idea que jo pugui tenir de mi, però potser sí que és la idea que molts han tingut de mi en un moment determinat, una sèrie de prejudicis que hi ha entorn a certes estètiques que jo he utilitzat i que això m'ha conduït a crear una imatge que té molt a veure amb aquesta part. Té molt a veure amb els nivells de lectura i la implicació de la persona que veu el treball, on està disposada a arribar o si està tan influenciada per una sèrie de prejudicis i d'idees moltes vegades equivocades que no li permeten voler, ni té cap interès, que no té per què, voler arribar més enllà. Hey boy, what you doing? Run away, don't waste any more time. Leave me alone, Lord of the Cave. La gran feina que jo tinc en el moment de plantejar un treball és la síntesi. No m'han agradat mai les coses amb molta pretensió escolta, que ara vinc jo a fer la pregunta. I ja que se pressuposi que el que vas a fer és important o el que vas a dir és transcendent. Jo crec
que la veritat està també en el carrer. Es produeixen situacions, aquest tipus de situacions que jo intento representar és que realment passen, no? Com contradiccions que es manifesten de cop en una sortida amb amics, ¿no? A pesar de todo, lo que el artista pretende con su obra no es apuntar con el dedo ni denunciar, sino todo lo contrario. Se trataría más bien de aislar problemáticas para después mostrarlas de forma reelaborada y amable. Intento que el meu treball estigui en aquest punt. No de dir que s'aturi el món, que ara arribo jo i vaig a explicar alguna cosa importantíssim.